la intervenció del famós representant. Continua i molt bé. Això és pintar. Entonces resulta de que així, pues això s'ha disparat. Veig gent... Sí, ho farem. Molt bé. Pues nada, molt agraït, Hi ha una cosa que, claro, una palla, quan anem a la Roferal i tot, i la meva dona i tal. Espera, som. Les deixem ahí escrito y será interesante. Willy Ramos. Muy bien. Pues muchas gracias. Muchas gracias a usted. Y de Horacio Silva. Muy bien. De Willy Ramos. Esta es la que consagramos. Que esta és una més de les moltes activitats que du el govern valencià per a promoció de la nostra llengua, de la llengua valenciana. Tinc que dir que en els últims 3 anys la inversió que s'ha invertit, els diners que s'ha invertit en activitats de promoció de valencià arriba a ser de 17,7 milions d'euros. Per tant, és una inversió molt important i molt cridanera en aquest tema. Tenim que continuar treballant tots en la defensa del principal signe d'identitat del poble valencià, com és la llengua valenciana, i per tant en això estem i en això continuarem. D'una col·lecció de les 8 guies de conversa que hem editat en la Conselleria d'Educació, que és les guies de conversa en valencià i en altres idiomes, del valencià a l'anglès, al rus, al francès, a l'italià, al romanès, a l'alemany, al portuguès i al xinès. Unes guies que en definitiva el que simbolitzen és l'obertura del valencià a un món plurilingüe i que demostren una cosa que és ben sabuda, i és que els valencians som un poble acollidor que volem que la gent ens entenga i entendre també els altres.